Bones tardes, Tita. Bones tardes. I gràcies per deixar-nos gravar en aquest pati tan polit. Res, mira, un pati petitó carregat de peixet. Com qui sigui dins la mà, ben igual. No en surts mai, no? No en surt mai. Si tanques els ulls i penses un poc en la teua infantesa quan eres petita, quin és el primer record de la mà que te ve? Pues no poder posar els peus dins l'aigua perquè hi havia alga. I tenia pànic a l'alga. No, és que era una cosa que... pues, de el que passa que sí que quan hi era després no sortia, perquè m'agradava molt. Ja t'he cridat un poc l'atenció. Sí, sí. I quin tipus de fieta eres? Bueno, era una fieta molt tranquil·leta. El que passa que, bueno, m'agradava molt veure la tele, l'àvia sempre me deia. Savi de banda de sa mamà. Ai, mira tela, que la veus, no es volia davant la tele, que tranquil·leta que està. I de m'agradava molt estar a veure els dibujos i el circo en aquell temps. I, bueno, quan anava, per exemple, a l'escola de tenis, ara que m'has dit això de l'aigua, sí que es recordes de sortir amb els cabells verds, perquè hi havia tant de clor a dins aquella piscina o no sé què hi posaven, i tenia matxos verds en vez de matxos grocs, bueno, rojos, i això són els records que jo tinc, i una infància molt polida, molt polida. I a Menorca, què significa per tu? Ai, Menorca, la roqueta nostra, no ho sé, abans nosaltres vam viure 6 anys a Andorra, quasi 6 anys, i, bueno, tot d'una quan hi vam anar bé, però després ja en Cisco i na Mireia van provar d'esquiar i jo no volia fer res que m'enganxés a estar allà, no volia fer res. I bueno, jo després em va agafar un atac i vaig voler tornar, tant si volia en Cisco com si no volia, li vaig dir Cisco, me sap molt de greu, però jo tinc que tornar a casa nostra. I bueno, i ell va, en el seu moment jo hi vaig anar un poc per ell, i ell després m'ho va tornar i van tornar cap aquí. I això de nedar que te ve? Això de nedar? Pues, mira, és culpa de sa mamà, sempre ho he dit, perquè jo m'agradava el tenis, i jo a casa nostra sempre hem estat família de tenistes. Vull dir, la infància meua sí que és el que m'has demanat de la mà, però jo dins el club de tenis tota la vida, i una infància molt polida. I la mà, pues, quan es va obrir la piscina d'aquí, sa mamà em va dir, jo anava a tenis, i em va dir, Tita, vés a la piscina que ja veuràs com t'agradarà. I jo, no, perquè no tens temps, perquè jo anava a tenis, feia feina. Proveu, que si tenia un pot de mal d'esquena, proveu que t'anirà bé. I res, ho vaig provar, i des que ho vaig provar no vaig sortir. Encara hi som. I recordes el moment exacte que vaig sentir que es nedar no només era practicar un esport, sinó que era la teva manera de ser lliure? De dir... Això ho vaig descobrir a la mà, però jo vaig fer 10 anys sense moure de la piscina, vull dir, piscina i piscina. I sí que te diré que jo, per exemple, de sempre m'agradava molt entrenar, una vegada ja vaig provar d'anar a la piscina i tot, me'n recordo que el primer entrenador, i s'unit no, perquè ara n'han passat uns quants, però ha estat Antoni Huguet, i Antoni que va de començar quan jo també vaig començar allà. I bueno, jo vull dir que me'n record molt de no tenir cap objectiu, perquè vaig estar 10 anys a preparar res, i fer doble entreno. Hi anaves matí i anaves migdia. Vull dir, ja me diràs tu, per a què? Pues perquè m'agradava molt. Ja vas veure que era algo que... Ja vaig veure de tot d'una que se m'adonava bé, allò que no passava pena per nedar. Vull dir, una cosa que ho feia natural. I si la mà, o no haguessis provat la mà, què creus que seria de na Tita avui en dia? No ho sé, una persona aquí, res, de la feina a casa i poca cosa més. Jo això és una cosa que sempre m'agrada molt dir quan vaig a qualque escola, en els fiets i a les fietes i en els més grossos, que tots tenim una coseta dins i l'hem de trobar. I una vegada la trobam, l'hem d'explotar un poquet i l'hem de treure aquest suquet. Perquè jo he trobat la mà i he trobat la natació i la natació amb aigües obertes, i crec que tots tenim una coseta que se mos dona més bé que una altra persona, i l'hem de trobar. Creus que per trobar coses t'has de moure, però? Has de provar, t'has d'equivocar. Sí. Has de fer coses. Si no fas coses, no passen coses. No, mira, jo no hagués fet cas a sa mamà, per exemple, i ella sabia que la mà sempre m'agradava, o la piscina sempre m'agradava, i va ser ella que me va enganxar. Has dit piscina, moltes hores a piscina, vas tocar la mà, però com és que te va seduir tant això de fer travesses tan llargues?
Perquè no estem Bueno, xerrant de, bueno, un entreno s'entendria de 2.000 no, metres. va ser culpa d'en Franqui. El vas Sempre és conèixer, culpa tu? de qualcú, sí, Sí, tu sí, el vas conèixer, sí. d'en Franqui. I, I un bon dia em va dir, t'he apuntat a un triatló sprint per equipos. I jo, què dius? Però jo no he anat a nedar mai a la mà. I ell, sí, sí, que ho faràs molt bé, que ho faràs molt bé. Però, Franqui, jo no mai he passat de l'aigua clara. I ja veuràs com t'agradarà i ho faràs bé. I bueno, vaig estar la setmana antes, quasi no dormia, pensant en aquests 600 metres o 700 metres abans que passaria. Imagina. I allà me vaig trobar molt bé. Allà vaig veure que, no sé, que era el meu. A part, hi ha un vídeo que està en el mini documental que tinc i està molt xulo perquè, a més, veus que vaig adelantant i això, bueno, el triatló, tu saps que la majoria són homes. Mm. I per jo anar una dona Els ja ten- ritmes. els ritmes, veure que anava passant, que anava, sí que es veu que jo només feia la part de nedar, però bueno, és igual. Sí. I no sé si vaig sortir a la quarta de l'aigua i vaig trobar que... Se te va despertar coses. Sí, se me va despertar cosa. I a partir d'allà, va ser tot cercar què podia fer i què no podia fer. Des d'aquell dia a dia d'avui han passat moltes travesses, moltíssimes experiències. Darrere cada experiència supos que hi ha anècdotes, hi ha de tot, però sí que darrere cada travessa hi ha un equip, no? Què significa això per tu? Bueno, que sencers no ho faria. Començant per en Cisco, com tots els que m'acompanyen, perquè en Cisco al final, ell no és que tingués obligació, perquè ell podria dir, no m'agrada el que fas i no venc, però ell és que me dona l'empenta, sí que tenc que dir que jo primer penso les coses de Cabil i després li dic, Cisco, anem a fer això. O que trobes si faig jo això i me diu, tanmateix ja ho tens decidit, ho feim, però aquest equip de després que hi ha, tots, per exemple, la Sofia, Els entrenaments. Antoni Huguet, que m'acompanya moltes vegades, ara mateix ve molta Angunya nedant Sí, la nosaltres, piscina. tot això és molt important. I són ells els que me donen les forces per seguir, perquè, bueno, tu nedes i tu saps que un entreno a piscina solitària és molt complicat, No és el mateix, sí. no és el mateix. I aquest equip, jo dins l'aigua, quan faig travessies de llarga distància i d'aigües obertes, el necessito perquè és molt important per jo, perquè jo dic que la confiança mata. I jo, si Cisco me diu una cosa, o m'arrenya, o me diu ho has de fer així, o ho has de fer aixà, jo som jo que li dic després a ell, no me diguis res més, perquè jo ja ho sé, no sé què. En canvi, m'ho diu una Sofia, m'ho diu Antoni, m'ho diu qui vengui, i jo col cap i ho faig. Ja, I so que sí té molta confiança, però no ets la mateixa. ja. Creus que si haguessis estat un home, totes les travesses que has fet t'haurien donat com a més reconeixement? Jo Des dels crec que sí. principis a dia d'avui? Jo estic segura que sí. Jo me sobta perquè el sacrifici que és per fer una travessa de 10 quilòmetres, el manco com jo me la vaig prendre, Sí. no me vull imaginar tot el que és per una dona, en el teu cas, totes les hores de disciplina, d'esforç, sense esperar res a canvi, de manera altruista. I sí que és cert que darrerament has tingut més reconeixements, però ja fa molts anys que ho fas. Trobes això? Que el fet de ser home t'hagués ajudat a... Jo sempre dic que sí. Jo sí que es veu que en David Meca és una persona molt mediàtica, però bueno, ara fa darrerament ho vaig a una entrevista, tothom sap que en David Meca ha fet Ibicedènia. Quanta gent sap que na Tita Llorenç ha fet Ibicedènia sense neoprè i en 49 anys, quasi 50. I sent àvia. I sent àvia. Bueno, encara no ho era. Oh, no, ara ja ho és. Encara no ho era. Espera, no, encara no ho era. Però, exacte, que m'entens? I això és molt trist. I, bueno, jo tinc amics nedadors que sí que es de coneixen més. I també és molt trist que ara sí que es veu que tu dius tens més reconeixement, però perquè he sortit fora a fer travessies. Perquè jo, la travessia més grossa que he fet ha estat la d'Eivissa-Mallorca, que ja van ser 84 quilòmetres, i la d'Eivissa-Dènia, 101 quilòmetres, imagina, 101, 600. Que saps que és entrenar 101 quilòmetres, 600? És que... Ni ho sé, ni crec que ho podem dir. No. És superdur, superdur. I, bueno, a part d'això, després que no has sortit ni la primera ni la segona, i bueno, jo el que me demanava, si fos un home, jo dic que sí. Bueno, clar, i és Estic que segura. el fet de fer aquestes travesses també suposa una despesa econòmica important, i aquí ja entraríem dins patrocinis i coses que t'haguessin ajudat a poder fer més coses o
la logística fa-la d'una altra D'una manera. altra manera. Per exemple, si jo tingués qualcú que me patrocinàs, ells, i ratllant d'empreses grosses, ells són els primers interessats en fer publicitat. Ara, per exemple, tinc un nedador que ha fet el Rio de la Plata. Jo vaig ser la primera persona espanyola i la primera persona europea que l'ha fet. Ell l'ha fet ara, doncs ha sortit a moltíssims de medis. Per què? Perquè va patrocinat, ell i el seu equip. Per una empresa. Aquesta empresa, clar, és la primera interessada en donar nom a tot això que fa ell. I ells donen-se a conèixer. I és molt trist, de bo. I quan xerram de tot això de disciplina, esforç, sacrifici, també hi té que haver una rutina. Quina és la part que t'acosta més gestionar? La part, deu ser, d'alimentació, dels quilòmetres, de compaginar la vida personal, familiar, laboral. Què és el que t'acosta que més? Bueno, jo sempre dic que com que el que faig m'agrada molt, no m'acosta tant. Però sí que es ve que, per exemple, en l'estiu, jo totes aquestes travessies grosses que he fetes en l'estiu. L'estiu és quan jo tinc més feina. Faig feina a una constructora de piscines, que faig manteniment, vull dir, en l'estiu anem a tope. Jo he fet un canal d'Eivissa a Dénia, que he sortit d'aquí, que era un divendres o un dijous, i el dilluns era fer feina, jo havia fet els 101 quilòmetres. Clar, això és dur, bastant dur, i a més, entrenar. El que m'acosta més de tot són els dies previs, trobo jo. Els dies previs, que són aquells que te comences a replantejar moltes coses. I què passarà, i si me trobaré bé. Si tot sortirà bé. Si tot sortirà bé, i per què faig això, si podria estar jo a la mar de tranquil·let a casa. I és que m'he arribat a pensar moltes coses. O si vaig a un puesto fora i no torn, que m'entens? No sé, jo trobo que això és el més dur que tinc de passar, perquè el dia a dia el duc bastant bé. Vaig a entrenar, que m'agrada molt. La teva rutina. La meva rutina, hi ha dies que vaig molt cansada, però el faig igual. Però, bueno, això que t'he dit, els dies previs, la travessia, són els pitjors. Hi ha qualque travessa que avui, vista des d'una altra perspectiva, te la plantejaries d'una manera diferent? Sí. Jo vaig anar a Brasil el 2023. Vaig fer Brasil, havia de fer Brasil, una travessia a Brasil i una travessia a Argentina. Clar, jo penso, nosaltres me'n vaig tant en fora, ja que hi som, doncs en faig dues, perquè així profit més el temps. Què va passar? Que la travessia de Brasil vaig arribàvem troc a l'hotel a les 12 del vespre i en sol demà a les 12 del vespre ja m'atirava a l'aigua. Clar, el que te deia d'antes, no dorms els dies previs, no descanses prou. És quan t'hauries de descansar més i no descanses. El viatge d'avió, tot això, clar, jo potser hagués dit, bueno, només faig aquesta travessia, hauria tingut més temps, però com que apurava els temps en el màxim, em van dir, Tita, o te tires ara o potser no la pots fer. Perquè les travessies tenim una finestra, per exemple, ara aquí tenia de dia 22, la darrera que vaig fer fins dia 27. Si no hi ha cap dia bo, doncs m'entenc anar a Canossa sense haver fet la travessia. I aquesta, per exemple, la vaig fer, jo dic que m'adormia dins l'aigua. Nedes de vespre. Sí. A les fosques, amb mala mar. Quin ha estat el moment més crític que has dit, he vist la mà com una enemiga en vez de com la meva amiga? Bueno, moltes vegades, però el que més m'ha fet estar malament dins l'aigua no ha estat els bors, i és que m'estan trobats al vespre. Clar, en el Mediterrani tenim les Pelagias Noctilucas, a cada canal hi ha un banc de barbs que viuen a la profunditat i als vespres pugen a menjar plàncton. Clar, quan ja he fet les travessies de vespre, han pujat i allà que queden. I durant tot el vespre. I clar, ja he hagut de dir, fins aquí. I això ja és una curiositat meva. Què penses nedant de vespre? No hi ha dies, me sortirà qualsevol espècie rara? No, perquè jo tinc el gran avantatge, i toca per això fer el que faig, que jo quan poso els peus dins l'aigua me n'olvido de tot. Tota la panada que he passat els dies antes no me'n recorda res.
Aquí, ara, a la darrera travessia, me van dir, antes de la travessia, Tita, allà a Orcàs, hauràs de pujar en el barco, si és de veïna. Pues jo vaig nedar i no vaig pensar en les orques per res. Hi havia unes ballones, que en Cisco diu que n'hi havia una que era com un autobús de gran. I jo ni siquiera la vaig veure. És un poc exagerat, però bueno, te va un minibús, te va de sí. Jo ni siquiera la vaig veure. Mare de Déu. Hi ha qualque lluita interna quan nedes i dus 10-15 hores? Sí. Penses en qualcú, jo què sé, en un cantant, en un artista, en qui és qui penses? Mira, sempre dic que m'agradaria molt que Bruce Springsteen vingués un dia a fer una travessia en jo i m'ha tocat l'harmònica. M'encantaria, Li però pots dir a en Cisco que te la toqui, si vol. no seria igual. Però saps, ja que ja no ho veuré. O sigui, quan nedes penses en Bruce Moltes Springsteen que vegades sí. Està guai, Però bueno, sí, molt, perquè m'agrada molt. Vols cantar, però no pots dins l'aigua, però bueno, intentes cantar, per exemple. Sempre m'ho pots frases jo, per exemple, quan preparo una travessia. I és de pos per tot, per la casa, per la feina, per tot. I ara vaig dir, un dia que vaig anar a entrenar al club de tennis, que feia molt de fred i l'aigua estaria molt freda. Vaig pensar en quina cançó podria pensar. I se me va venir al cap, tots els dies sale el sol, xipirón. Pues en aquesta travessia totes me deia xipirón, xipirón. Tot el temps, bucle. Tot el temps, però pues molt en Namià, moltíssim. Quan no hi havia Namià pensava en Nick, que era el meu nebot, que era més petitó. Ara ja és gros. Ara ja és gros. Han dit, hi ha mal moments a la mà, però quin ha estat el moment més emocionant d'una travessia que recordis amb molta emoció? La d'Eivissa-Dénia, o la d'Eivissa... Bueno, jo dic Eivissa-Dénia i de vegades Eivissa-Xàbia, però aquesta ha estat la que jo... No sé, perquè hi havia... Quan jo vaig arribar hi havia gent allà que m'esperava i això és molt emotiu de veure. I bueno, era el tercer intent, que n'he tingut més de 3 intents, però aquesta va ser especial, perquè, jo què sé, hi havia allà gent que esperava, hi havia la tele, gent que jo coneixia, que m'havia vingut molt d'anys a veure-me sortir, i aquesta vegada em va veure arribar. Quan vaig acabar vaig dedicar la travessia a totes les dones lluitadores que lluiten per el seu somni, i un molt bon amic nedador, un any, va venir aquí a fer la de 10, que vas fer tu, i me va regalar la braçoleteta amb tot això escrit. I me va emocionar moltíssim. Perdona, aprofitant que has dit això de la de 10, hi ha molta gent que quan jo m'estaria preparant me deia si n'hi hagués una de més curta, la faria. No es deu fer per temes logístics i de... Sí. Perquè molta gent diu, ostres, 10... Fa com a... Sí, tu per aquí estàs acostumada, però 10 quilòmetres fan respecte. Sí, t'he dit que aquesta de 600 metres, vaig estar una setmana que no dormia, quasi, pensant en els 600 metres, sí que fan respecte. I tenen de fer, és que tenen de fer de respecte. I ho has d'entrenar bé, perquè jo sempre dic, t'has de cansar antes, perquè el dia de la travessia estigui lleuger. Bueno, que no hi estàs, però vull dir que si has de fer 2 hores més, has de poder fer tranquil·lament. I després que bueno, aquesta rutina d'entrenar i tot això, el que després te dona la seguretat, el dia de la travessia. Tinc que dir a favor vostre que vau... Bueno, jo que la vaig fer l'any passat, va ser una cosa espectacular i tot els maltes que va fer, el muntatge, la logística, tot el dia... Nosaltres tenim molt de gust. És una xalada molt grossa i que podia fer extensible a tots els companys que la van fent jo. Podries dir una persona que hagi fet molt per tu, que no sigui en Cisco, que ja ho sabem, i creus que no li has agraït lo suficient? Bueno, com m'has dit això, el primer que m'ha vingut en el cap està en la Sofia, perquè la Sofia és una persona que sempre està disposta a fer el que jo faig. Vull dir, ara quasi me fa pena i tot xerrar d'això, però és una persona que ella sempre està disposta a venir entrenant jo. Me diu, Tita, ara ja no faràs res, o ara quan t'acabis aquesta que te donaràs un descans. I m'ha pas que me diu que te donaràs un descans per fer un poc el que ell vulgui. I jo li he dit sí, però després me torna a apuntar una altra travessia. I potser sacrific és donar la mà per anar a la piscina del club de tennis o a la piscina perquè és aigua dolça i la travessia és amb aigua dolça. I ella, per exemple, disfruta molt vinguent a les travessies.
I per jo és jo què sé, doncs tenir-la ell allà, per jo és molt important. És una persona que, gràcies a fer el que fas, pues, heu creat un vincle molt profund, idò. Sí, perquè nosaltres de bueno, mos coneixem de tota la vida, la família que tant la seva com la nostra s'han dedicat a el tenis, però jo amb ella tenia més relació amb els altres germans que amb ella. I va ser arrel de la piscina. Que guai. Quin ha estat el moment més dur de la teva vida i com el vaig superar? Bueno, hi ha molta gent no ho sap, però jo quan vaig tenir a Mireia vaig estar molt malament i vaig estar quasi resenant-me'n a l'altre barri i ho va passar malament tota la família, evidentment. I jo ara, quan faig tot això, penso molt en allò que me va passar. Bueno, em van fer una cesària, la cesària va dir una peritonitis, infecció molt grossa i vaig estar molt de dies malament. I clar, i ara jo quan me veig en la motxileta que me'n vaig a la piscina cada dia plens, que vos veu que hi havia de dir això, perquè ja t'he dit que vaig estar molt malament. I ho he superat, després d'això vaig tenir molts anys que també això me va dur diversos processos d'estar malament, i ara no sé si t'ho podré explicar prou bé, però, bueno, com que és una peritonitis va afectar tot el tema de budells i tot això, i tenia després que es diuen ara, espera que no, suboclusions intestinals, m'havien d'ingressar, efectes secundaris, i bueno. I ara, qualque vegada tinc una petita crisi, però res molt bona d'aclarir, i tot això, doncs, quan vaig a nedar i fer el que faig, doncs que ho veus bé, qui ho havia de dir? I això quan va néixer la Mireia, ara ets àvia. Què és això de ser àvia ara? Què t'aporta? Ai, moltíssim. El que passa que jo me sap greu, perquè, bueno, per això ja es conta aquest, perquè jo dic, vull que ella sàpiga de les meues batalletes a la mà i tot el que he fet, i un poc perquè jo li prenc molt de temps, de bo. Jo hi ha moltes vegades que, per exemple, ve a dormir aquí i quan ella es desperta jo no hi som perquè són dins l'aigua. I vull que sàpiga que tot això, tot aquest sacrifici, pues, ha servit per fer tot el que he fet, i vull que ella sigui molt conscient de tot això. Tu que coneixes tota la costa d'aquí, de Menorca i d'altres països, etc., però la d'aquí, Menorca en concret, quan veus tanta saturació de barques i que el fons marí està molt castigat, què penses d'això? Me poso molt maleita. Ara avui he anat a Sant Andria i mira que som dia 5 d'abril avui, trob. 6. Pues 6. Mira, davall hi havia 2, 4, 6, 7 barques, ja. I jo hi he anat a nedar perquè i en Cisco ha vingut amb el caiac, però jo avui no, en Cisco no hagués vingut, no sé si m'haguera tirat dins l'aigua, perquè clar, dins l'aigua no mos veuen. Ja. I més, que moltes a Sant Andria hi ha ses boes perquè no puguin passar. Però encara no hi són. I hi ha no, i quan hi són es formen allà ses boes, que no se poden formar allà. I es formen a ses boes i tu és que no, vull dir, estàs tancat, sembla que és dins una peixera. Quan ets allà? I això també que dius de la Possedònia, que se posen damunt la Possedònia, no sé, que s'hauria de... I que hi ha l'associació que lleven les coses de la mà, que treu moltes panelades. Moltes, i és molt trist. Jo avui hi he anat i no res, jo quan hi vaig sempre faig una replegadeta i avui ha vingut na Mia i també, mira, sabi, ella hi ha un plàstic, ella mateixa ja ha anat tot d'una a agafar la porqueria. Tenen una autoconsciència, per sort. I jo li dic, Mia, antes de nedar farem una replegadeta, i l'hem feta, però és que, igual que vas a fer una volta per la Contra Morada, si t'aixeques a agafar un paper, és que faràs tota la passejada cap a Cotat i replegant papers. Creus que ets un referent com a dona? Bueno, jo no ho sé si ho som, a nivell esportiu, sobretot. Però jo el que vull donar és un poc l'exemple aquest de que en constància i esforç pots treure moltes coses, i jo t'ho imagina't anar a una travessia de 80 quilòmetres i que te surtin moltíssims de vols, moltíssims. I dius, m'entenc que anar, perquè si cap. Si queda aquí dins,
Vull dir, no sé Ja. com me trauran. Me treuen i al cap de 2 dies agafen a Sofia i Antoni que podem fer un cafenet i ells, ui, es posen la mà al cap. Abans que els voldré dir que ja s'ho imaginen. L'any que ve vull tornar a provar la travessia. Avam, això, saber el que te trobaràs no és fàcil. I jo m'he proposat tot el que jo, travessies que jo he dit, vull fer aquesta travessia, les he aconseguides totes, tant si he estat a la primera, com a la segona, com a la tercera. I jo aquesta constància trobo que és molt important per moltes coses. I no No només a nivell no esportiu, sinó només a a la nivell vida. esportiu, sinó a la vida. I bueno, trobo que d'això sí que m'agradaria ser un exemple. I com a menorquina, te deu agradar veure que hi ha moltes dones que practiquen molts d'esports i que cada vegada despunten més en cada disciplina. Sí, i no ho tenim fàcil, perquè aquí has d'agafar-se aviam per tot. Mm. Vull dir, a vegades fer un esport aquí no és gens fàcil, no? I de cada vegada hi ha més gent i més dones que ho fan, tant en escórrer com en la velo, com en tot, i està molt bé, això. Aprofitant que xerrant de sa dona, quin creus que ha de ser el paper de sa dona per Sant Joan, tu? Bueno, jo amb això és que no ho sé, perquè abans la tradició és molt polida i jo trobo que s'hauria de mantenir. Vale? El que passa que també, si canvien altres coses, que a vegades estan canviades, també podrien canviar això, de ver. Però és que toca no ho tenc prou clar, si vols que te digui la veritat. És una pregunta complicada. Sí. Jo a vegades trobo que sí, però després, bueno, sempre s'ha fet així i la tradició s'hauria de mantenir. Però entenc que hi hagi dones que els hi faci ganes. Ho entenc perfectament. Però no te puc dir una resposta perquè no sé si la tenc. No podries donar una resposta, però acceptaries que hi hagués dones, Sí, evidentment. ho acceptaria, sí, ho acceptaria. I una altra cosa que hi ha molt de conflicte és la massificació a Menorca. Els darrers anys s'ha vist molt exponencial tot això. Què t'estimes més, tu? Això també és molt complicat, però jo avui matí pensava quan era dins l'aigua, perquè l'altre dia es va veure a la Baia de Palma un tauró blanc. Sí. I els comentaris tots eren, bueno, a veure si espanta los turistes. Però vam, a jo m'agrada molt viatjar i m'agrada molt anar aquí, anar allà. Què vols dir? Que jo també no som ben arribada aquí on vagi. Vull dir, a vegades, netes, nosaltres... És que igualment que el cartel que venem sempre a Son Saura, neta d'algues i la mà blava i tot preciós. I vas allà i està carregada d'algues, a vegades fa pudor i tot ben brut. Vull dir, nosaltres som els primers que venem. I jo trobo que vivint del turisme també és una cosa que l'hem d'acceptar. No hem de ser hipòcrites, tampoc. No, i a tots mos agrada viatjar i mos agrada anar d'aquí i d'allà, el que passa que, bueno, avam, hi ha mesures, clar, els mallorquins van tenir una època que van explotar tot i ara doncs, és molt mal de fer tornar enrere. Nosaltres ho aguantam un poc més, però no sé fins a quin punt es podrà aguantar i fins a quin punt mos convé, també, si volem Sí. viure de lo que vivim. Ben igual que els preus dels lloguers i De tot. dels habitatges. Estem a uns límits que ja crec que s'està fent insostenible tot. Ara te faré un test ràpid, vale? Respons de manera ràpida o intuïtiva. No hi ha una resposta correcta. A vegades depèn molt del dia que tingui una, també. No, jo crec que ho tindràs clar. Vinga, va. Vale? Vale. Natació o tenis? Natació. Nedar al nord o al sud de Silla? Ai... Aquesta és complicada, perquè no sé què te tinc que dir. Bueno, el sud és molt polit. El que passa que el nord és més salvatge. Bé, Te serveix? faràs la volta tot el temps. Ja està. Exacte. No, és que el sud és polit, els dos puestos són polits. Sí. Entrar o sortir de l'aigua? Ai, aquesta és més difícil, perquè entrar te queda molt de viatge a fer i sortir, pues, no ho sé, sortir vol dir que ja t'ha anat tot molt bé i tot. Pues tampoc te sabria respondre prou bé, perquè el moment que et de posar els peus dins l'aigua
i no saber què passarà també m'agrada molt, però sortir i saber que tot ha anat bé i ho he aconseguit també, bueno, abans, si surt i és perquè ha anat bé, vale. Si et surts antes d'hora, Si no. surt antes d'hora, no. Nedar a piscina o a la mà? Les dues coses m'agraden també, perquè jo els entrenos els de faig a la piscina. I a la mà m'agrada molt per dir, com a alliberació, un poquet, no? Quan no hi ha barbs, Carn o peix? carn. Els peixos me fan pena a vegades. Tu tot el que tingui que veure amb la mà no... Me fan pena. Estiu o hivern? Estiu. Entrenaments de sèries o entrenaments de rodatge? No, les sèries també m'agraden, sempre que no siguin 50, 50, 50. Les festes de Sant Joan amb o sense límits? De gent, per exemple, xerrant. No. La massificació La que hi ha. massificació, no. I esborn amb o sense cotxos? Jo tot d'una deia en cotxos. Vale? I ara, de bo, veig que està així, però bueno, jo toca si ho tenen així, s'hauria d'aprofitar de manera diferent. Sí que es veu que es volen fer coses, però bueno, és que són preguntes un poc complexes, perquè, clar, ja tenim la plaça d'Espins per fer moltes coses. És el que jo deia antes, de que llevassin. I jo trobo que ho han llevat molt de veres i sense tenir una estructura Una feta. alternativa. Una alternativa. Josep me va dir amb pàrquings alternatius. Exacte, una alternativa de pàrquings. I jo trobo que també. M'agrada molt veure-ho així, però nietes, que sigui més aprofitable. Ja. I que ara jo aquí insistiu, passaré una panada per aparcar. I ja comença a suar. Han xerrat de la teva força física, mental, però darrere una persona per fer tot això n'hi ha una altra, que és en Xisco. Què representa en Xisco realment en la teva vida? Bueno, molt, perquè estem fets un per l'altre, trob, i ja t'he dit, abans, jo tot això que ho faig, estem ben clar que és perquè he trobat una persona com ell qui me deixa, no és que me deixi fer abans, si m'entens, perquè jo som prou lliure de fer el que vulgui fer, però és de pensar que quan jo vaig a tope d'entrenaments, per exemple, me'n vaig a les 7 del matí, venc aquí dinar, faig el dinar amb un pispàs, vaig a fer feina i tornar a la piscina a les 7 del vespre, a les 7:30, fins a les 10. Clar, i això va de dur, no ho és, no? De ver. O, Cisco, no me s'entendria i m'has d'acompanyar amb el kayak. Vull dir, és una part molt important per jo, ell. Per jo i per el que faig. Si et donessin l'oportunitat d'obrir un sobre per saber quina és la data exacta que deixaràs de fer travessies, l'obriries? No. No l'obriria. I penses en aquest dia? Sí. I a vegades clar, feia molt de canvis i jo, quan vaig començar a entrenar un poc més bé i a preparar els objectius millor, doncs jo vaig fer una pujada bastant important i vaig veure que anava molta més, també tenia molt que millorar i vaig millorar moltíssim. Ara vaig costa per avall. I a vegades, quan veig que les travessies podria fer més o no, perquè a vegades no et sap mai, vull dir, una travessia hi va mal temps, és fred, que menja molt, però bueno, a vegades me sembla que puc donar un poc més de sí i estar més estona de la que me pensava. I això és una cosa que me fa passar molta pena. Ja. I pens, jo no vull ser una nedadora que nedi i perquè se li dona bé nedar i perquè això, i faci hores per fer una travessia i la pugui fer, però no la vull fer d'aquesta manera. La vols disfrutar? La vull disfrutar i la vull fer bé. Quan tu saps que la pots disfrutar. I la vull fer bé. Com t'agradaria que te recordassin, no només com a nedadora, sinó també com qui va ser la dona, va ser Natita Llorens? Pues, no ho sé, perquè jo, bueno, fora de lo que faig, som una persona supersenzilla i m'agrada molt el dia a dia i m'agrada molt... Bueno, jo trobo que és un poc com t'he dit.
per aquesta constància i aquesta força de voluntat que he tingut sempre. I jo a vegades quan hi ha gent que me diu he acabat la travessia perquè he pensat en tu, doncs això És una una cosa motivació per que és fer-ho. una motivació molt grossa i que me recordin doncs, així com aquesta persona que ha tingut tanta força de voluntat per fer tot el que ha fet. Què vols aconseguir en tot això? Disfrutar. Tu? Sí, Ah? disfrutar. Vull dir... I ho disfrutes? Sí, jo ho disfruto moltíssim, sí que es veu que hi ha dies que nyotes ho passes un poc malament, però jo ho disfruto molt, ho disfruto i m'agrada molt el dia a dia, que és el més difícil que hi ha. És que jo no tinc que demostrar res a ningú. Vull dir, jo, banda del que faig, m'agrada que s'enxerri de bé, perquè Hombre, clar, nyotes, normal. quan tu fas una cosa i una cosa anar a nedar 8 graus, en tot el que implica, no perquè me vegin nedar 8 graus, no, sinó per tota la feina que du anar a nedar 8 graus i que jo me l'he proposada fer. Vull que s'enxerri, vull que de so, però vull dir, és una cosa que la faria igual encara que no s'enxerràs. Quin consell li donaries a qualcú que somia en qualque cosa? Que és anar per totes. Avam, hi ha somnis i hem d'intentar sempre. Doncs mira, antes te ratllava de les cançons, però una de les frases que m'agrada molt i m'ha repetit moltes vegades és hagamos que no todos los sueños sean durmiendo. Perquè tu dormir pots somiar moltes coses que saps que no els faràs, no els arribaràs a fer mai, però quan somies despert, somies coses que sí que es pots aconseguir. I aquesta feina per aconseguir-los és aquí on se demostra com ets la persona. Bueno, Tita, perquè t'hagis sentit còmode, jo m'hi he sentit molt, Molt. xerrat de coses, de tot tipus de coses. Se m'ha fet curt i tot. Se t'ha fet curt. Se m'ha fet curt. Moltes gràcies, Tita. A tu.